Soc Estrella Ramon, de l'equip Estrella Ratón Pérez, molt contenta d'estar ara mateix aquí per a contar-vos una llegenda. La llegenda del polític honest. Hi havia una vegada un país petit que s'havia quedat, per raons que no venen al cas, sense president. Ràpidament van buscar un comitè d'experts que trobés un nou president. I el comitè va dictaminar que cada ciutat, cada poble, triés el seu candidat, de manera que tothom estigués representat. Els candidats havien de fer cap a la capital un dia assenyalat i allí ja se'ls diria el que haurien de fer per a poder ser triats nou president. En un poble molt petit hi havia un noi que es deia Xavier. En Xavier sabia escoltar, escoltava molt bé. T'escoltava d'una manera que després de parlar amb ell, te passés el que et passés, te senties millor. Així que al seu poble van decidir que ell fos el candidat. El dia que havien marcat, tots els candidats i Xavier van fer cap a la capital i van ser rebuts a una gran sala, una mena de teatre auditori. Allà, el comitè d'experts va donar a cada candidat un test de terrissa, sí, ho heu sentit bé, un test de terrissa i un grapadet de llavors. I els hi van dir que paressen molt de compte d'aquell grapadet de llavors i d'aquell test. Al cap de 4 mesos havien de tornar en aquella mateixa sala, cadascú en la seva planta. I ells ja decidirien qui era el millor candidat per a ser president. Així ho van fer. En Xavier va arribar en el grapadet de llavors i en el test al seu poble. Va baixar corrents a la vora del riu a buscar terra de la més fèrtil, de la més toveta, de la més negra, i va omplir amorosament aquell test de terrissa. Va plantar les llavors, va regar en aigua del cel, en aigua de cisterna. Si plovia, ràpidament treia el seu test fora per a que agafés aigua directament de la pluja. Va arribar a cantar-li cançons, a tocar-li la flauta. Li parlava bé, li parlava amb molt de carinyo. Va fer tot el que va saber, i més. I de planteta no en va sortir cap ni una. Els dies anaven passant i en Xavier mirava aquell test, una mica cada vegada més preocupat, perquè de brot verd és que no se'n veia ni un. Així que, finalment, va arribar el dia assenyalat i en Xavier va marxar cap a la capital en aquell test sense cap planteta. Va estar dubtant si anar-hi o no, però de seguida va veure clar que havia d'anar. Amb els seus veïns l'havien triat en ell, així que havia d'anar i donar la cara. Era el mínim. Quan va arribar a l'auditori, encara es va sentir pitjor. Els altres candidats duien unes plantes. Quines plantes? O ben palmes, o ben unes fulles verdes precioses, o ben unes flors a cada qual més bonica, i Xavier portava un test buit, sense res de res. Quan van arribar al comitè d'experts, van dir a tots els candidats, excepte a Xavier, que podien tornar-se'n per allí on havien vingut, perquè no eren el candidat triat. Les plantes, us ho podeu creure, ni se les van mirar. El públic estava perplex. El comitè d'experts va aclarir que aquell grapadet de llavors no eren llavors, eren pedretes, unes pedres molt menudes que veritablement semblaven llavors. Tots els candidats que havien vingut amb una planta havien fet trampa, estava clar, i l'únic que havia estat honest i que havia vingut a donar la cara era en Xavier. Així que en Xavier va ser el nou president d'aquell país, que va saber triar molt i molt bé el seu president. Diuen que va governar molt bé durant tots els anys que ho va haver de fer. Alguns dies li sortia millor, uns altres li sortia pitjor, però sempre va ser honest i sempre va estar allà per a donar la cara. I conte contat, conte que s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Adeu!